Foc. Motivació. Amor. Hi ha la Clara Colom a l'acordió, la Neus Pagès a la guitarra, la Clàudia García Alvea Sánchez Casas al violí, l'Anna Sardà al baix, la Gemma Polo que fa veu i jo que em dic Alba Magrinyà que toco més o menys la bateria. Sobretot vinculat amb l'expressió de qui és roba estesa, no? Doncs volíem trencar una mica amb totes aquelles coses que no es parlen. De ser aquí, volem arribar més enllà, sabem que no serà... Bueno, el folk calentó... Sempre ens havia passat que ens preguntaven i quin gènere feu? I era com, bueno, fem folk, fem tradicional, però no fem tradicional pur i dur, ni folk pur i dur. I a més hem anat incorporant ritmes més llatins, per dir-ho així, que si cúmpies, no sé què. I llavors, bueno, vam decidir fer aquesta etiqueta nova, en plan, per englobar tot el que creiem que representa el que fem. Una època folk i conveià de fa temps. Sí, la generació dels pares, per dir-ho així, de pares i mares nostres. D'aquí va sorgir bastant l'arrel del grup, no? L'essència va començar una mica conveieres amb la guitarra, tocant esquirols, tocant el Jaume Arnell amb les rondes del vi. Tornaré, si em bat que em bato mai, jo ben hi tornaré, no patiu pas per mi mare, faig el que em vau ensenyar. Serem dones valentes, sense por de vindrà. La paraula clau aquí seria que és familiar, sigui amb molta gent o amb poca gent. Vull dir, sempre ja, no sé, intentem això que diem, no? La connexió aquesta més familiar. En tot cas, el que l'ha fet famós, o els ha fet famoses, són la seva música, la seva manera de fer les cançons i sobretot els seus directes. El disc està molt bé, però els directes per mi estan molt millor. Però aquest últim any sí que ha sigut molt especial perquè hem fet coses que fins ara no ens havíem ni plantejat. Ens han anat passant un seguit de coses que, bueno, pell de gallina, és que encara no ens creiem Com els sons de la Mediterrània, que més, l'11 de setembre també va ser molt... tocar allà a l'Arc de Triomf de Barcelona, va ser molt fort també. I ara, bueno, els Premis Enderroc també va ser una satisfacció i un fort. Volem compartir aquest premi amb totes aquelles persones no privilegiades que treballen per transformar els escenaris dominats per la masculinitat hegemònica i per convertir-los en espais crítics i de lluita. Jo crec que tampoc ens vam plantejar massa, sempre no ho vam parlar massa. Bueno, n'hi havia que ja els descartàvem, no? De revelació, com que hi havia l'animal i nosaltres vam dir, bueno, va, aquest, no? Una miqueta... Amb els de folk i potser pel tipus de gent que votava potser tenien més oportunitats, perquè, bueno, els altres que estaven nominats pel públic que agrada, doncs potser no està tan motivat a votar els Enderroc. Però tot i així era com, bueno, qui sap, saps? Tampoc. Robastès està en el segment jove de les propostes i sobretot el que s'ha de valorar és que és un primer disc. Jo penso que és un primer disc que està bé, però que el segon estarà molt millor. I per tant tenen un futur molt gran per davant. Hi ha l'objectiu d'un segon CD, i és... Però... Bueno, tampoc ho tenim temporalitzat, diguéssim, no sabem encara. De moment, quan entrem a estudi ni res. Fer la gira d'aquest estiu, o aquest any, i si tot va bé, en principi sí. Però atenció, no deixarem mai les agulles que ens han fet les mans tan dures per ofegar tots els nostres malsons i per punxar-los als collons.